Pilar Rubió, Guillaumet, vaig néixer el 3 d'agost de 1950 a Camarasa, però des dels 11 mesos que visco a la Pobla. Vam pujar a viure aquí dalt perquè el meu besavi, que era moliner, voltava molt a entorn de pobles que tinguessis molta activitat econòmica en un moment determinat. I la meva padrina va néixer a la Pobla i va passar tota la joventut a la Pobla. I la meva padrina sempre tenia ganes de tornar a la Pobla. El meu padrí va anar cap a Camarasa, per agafar tota l'època de la central de Camarasa i tot, i quan a Pobla era l'època important de Xerallo, van decidir pujar-se'n cap aquí dalt. I el meu pare, a part d'un temps molt curt que va tindre una botiga de queviures, vam tindre el que s'ha conegut com sempre com la Favorita, una botiga, una merceria que encara, quan es va tancar, molta gent encara em diu ara, encara trobem a faltar la Favorita, perquè hi havia de tot en aquella botiga i sobretot penso que els meus pares eren unes persones excepcionals a l'hora de saber entendre i de tractar la gent. La Favorita la primera estava al carrer Pau i Clarís, al costat de l'església. Quan nosaltres que teníem l'altra botiga la teníem allí, abans d'entrar al carrer Major, al carrer Llorenç i Torres, nosaltres, el meu pare i la meva mare, se'n van anar cap a la Favorita allà. Clar, que hi havia els típics botons, les cremalleres, totes aquestes coses, perfumeria, i llavors veníem roba infantil i roba de punt de dona. Recordo molt a la primera Favorita, la que estava al carrer Pau Clarís, perquè jo era petita, i un record que jo tinc sempre és de quan era la Fira de Salàs, les firandants que venien de València, aquells homes alts, forts, que anaven en aquelles espècie de brusons, que portaven bitllets aquí, a qualsevol lloc portaven sempre els diners, compraven roba interior, roba de lenceria, el que se'n dia saltos de cama, el que se'n dia visos, totes aquestes coses per les seves dones. Ells venien sempre, llavors vol dir que aquests homes ja eren ecologistes, una paraula que no devíem saber ni devia existir per nosaltres, ells ja ho eren, portaven les botelles, ells mateixos les tornaven a omplir. Les botelles eren de maderes d'Oriente i la joia. La maderes d'Oriente era fàcil de poder-la camuflar perquè era planeta la botella, que portava a dintre unes maderes, no? Unes fustetes, però la joia era una botella panxuda. Llavors els meus pares posaven al mesurador i posaven la colònia que ells volien, que era omplir la botella. Dies d'aquestes que recordes importants per les botigues era quan era el 18 de juliol, que era la festa de Xerallo. I llavors hi havia la paga extra. També era un altre dia que la gent també no gastava. Jo de ben petita ja treballava a la botiga. Inclús acabat quan la meva mare es va quedar embarassada, el meu germà i jo ens portem 15 anys. Jo tinc un germà que viu al Paraguai, que per cert és mestre també, i inclús quan en acabat ja estava allí estudiant magisteri, el que fos, els caps de setmana, quan pujava, si hi havia feina, s'havia d'estar a la botiga. La gent jugava molt al carrer, no tenien por de que pogués passar qualsevol cosa, compartíem les joguines, compartíem el que teníem, que tampoc no es tenia gran cosa, perquè tampoc la gent no anava s'ho havia de guanyar tot, per la guerra ho van perdre tot a casa meva. La gent vigilava molt per tota la cosa del franquisme, i sé que a casa meva, quan s'escoltava la ràdio Pinaica, que no sempre se sentia bé, a casa nostra ningú feia ciroll perquè es pogués sentir bé i no es posava alta perquè ningú pogués dir que escoltàvem allò. Però pel més penso que la gent visquíem tranquils, sí que s'anava molt a missa en aquell moment, la gent, hi havia Acció Catòlica i les nenes anàvem en grups de coses d'Acció Catòlica, però sí que la gent va durar una època que la gent tenia por. Una escola una miqueteta estranya que s'havia fet a pedaços, era una casa molt antiga que s'havia fet donació a la Sagrada Família, i llavors jo recordo que, per exemple, alguna classe, quan ja érem més grans, la fèiem al menjador, en un racó de tot el menjador fèiem la classe, que al costat hi havia una habitació molt gran que hi havia les internes, i vam estar molt temps, però aquella casa no reunia condicions, i llavors es va decidir fer la casa al Col·legi Nou. En aquest Col·legi Nou, quan hi vam anar, una cosa que també seria ara impensable,
hi vam anar que no hi havia baranes a l'escala. I sé que la mare Antònia, que tenia un caràcter endiablat, però era una bellíssima persona, a la paret, per por que no poguéssim caure. I també és una cosa que vull, que seria impossible que la gent poguéssim anar a una escola que no hi hagués una barana, i en aquell moment la gent hi anàvem i vigilàvem i no va passar mai res. Pues allà dalt recordo molt a la Carmen Sentís, a la Medina, a la Pepita Seix, jo vaig ser la primera promoció que va tindre d'alumnes, en acabat vam ser companyes, i ara puc dir que som amigues, perquè la Pepita Seix és una persona admirable. No tenia clar si volia fer magisteri, però els meus pares volien que fes el batxillerat superior perquè pogués decidir en acabat si volia fer magisteri, si volia fer dret, i me'n vaig anar a fer a Lleida, a la Sagrada Família de Lleida, me'n vaig anar a fer 5è i 6è de batxillerat. I en cap vaig continuar a fer magisteri a la Normal de Lleida. I mentre aquí a Pobla es va aconseguir fer el batxillerat superior mixte, que va ser el primer col·legi de tota Espanya, que s'havia dit, no de Catalunya, de tota Espanya, perquè les nens de la Pobla, si volien fer batxillerat, es poguessin quedar al poble, perquè les nenes podien continuar, però els nens no. Llavors havien d'anar interns o havien de marxar fora. Llavors es va aconseguir això. Llavors, quan teníem la botiga encara allà, a el que era la Font de Nova, allà, va passar la Carmen Sentís i el meu pare li va dir «Bon dia, Madre Carmen». I ella va passar «Madre Carmen». I llavors, bueno, que hem de celebrar Setmana Santa. I llavors va veure que plorava. Va veure que plorava, doncs li va dir tot el problema econòmic que tenien. I llavors es van reunir la meva família, els van ajudar com van poder, però primer el més curiós que a mi em va impactar molt va ser que el primer que van fer van anar a Cal Civís a encarregar-los una mona perquè tinguessin una mona de Pasqua, que poguessin celebrar-ho bé. Però el que van fer els meus pares també ho va fer molta altra gent. Jo sé gent de la Vall Fosca que els caps de setmana, si havia de baixar a fer jornals de feina per fer el pati del col·legi, ho feien. Hi va haver molta gent que hi va col·laborar a que pugés al col·legi. No era tan fàcil pujar, en aquell moment jo estava interna a les monges, i en acabat, quan ja feia magisteri, el primer un any vaig estar a la residència del Pare Coll i en acabat vaig estar en un pis. Quan estava en un pis potser ja pujava més, llavors. Ja festejava aquí dalt, i vull dir, llavors ja pujava més, però clar, llavors també volia significar que el dilluns al dematí havies de marxar amb el tren a primera hora per arribar a acabat per poder anar a classe i no fallar a classe. A veure, a mi sempre m'havia agradat poder ajudar la gent, poder compartir amb la gent el que jo pogués saber i que pogués aprendre. Sí, a mi m'agradava molt la geografia, el senyor Tortosa, un home que també va ser represaliat moltes vegades per fer algun comentari polític, va tindre molts problemes, i encara també jo vaig tindre l'Octavi Mestres, que també era un gran pedagog. Però per mi el gran canvi de l'escola, de la seva família, va ser l'any que jo vaig començar a treballar, el curs 73-74, que va ser l'any de l'escola llar i l'any que també es va incloure l'educació general bàsica, perquè la gent va poder continuar estant als pobles sense haver de marxar perquè els nens volien estudiar. Aquells nens de diferents pobles, dels dos Pallars, inclús de la Noguera, que venien a l'escola perquè al seu poble no hi havia escola. I també va ser mixta aquesta escola. Et podies trobar famílies senceres que tenies a tots els germans junts, que a vegades coincidia en un examen, 3 classes en una classe gran, i llavors hi havia 1, 2, 3 germans que eren de 3 cursos diferents i que hi havia 3 mestres allà que feien 3 exàmens diferents, vull dir que coincidia. Tota aquesta època de donar classe a 6è, 7è i 8è va ser per mi una època molt maca, perquè els nens i les nenes venien, siguent nens, encara a 6è, i quan els deixaves a 8è ja eren quasi adolescents. O sigui, sí, es podia dir preadolescents, però ja eren gent que tenien unes certes idees i d'això. Per això penso que això de separar l'escola, de treure'ls de l'escola tan jovens, no sé si va ser bo. I la prova la tenim que ara els instituts d'escola, que és una idea del temps de la República, s'han recuperat moltíssim. Els nens surten ja més formats. Hi va haver l'època de les obres de Capdella que podies arribar a tindre 40 alumnes. Inclús un any recordo que en una classe en vaig tindre 42. Que jo recordo que el primer sou de mestre, si no m'equivoco,
va ser 5.550 o 5.350, alguna cosa així. O sigui, em van demanar si volia fer formació de l'espíritu nacional, que s'havia de fer encara, que als nens els hi feia el Paco, i a mi m'ho van demanar. Jo els vaig dir que sí, que jo no tenia cap inconvenient en fer-ho, sempre i quan no m'hagués de fer de la secció femenina, per principis. I llavors jo, en lloc de fer-los el primer any, de fer-los el llibre aquell, el període franquisme, que era el Movimiento Nacional i tot això, doncs feia puricultura. Llavors la meva sogra, que era una gran cuinera, li vaig dir, iaia, m'ha de deixar la seva llibreta de receptes de cuina, i sí, fèiem. Llavors les nenes feien receptes de cuina, i clar, no la feien diferent. Llavors el segon any que em va tocar fer-ho, llavors ja hi havia molt material de què és un partit polític, que eren les Cortes, que era el Senado, totes aquestes coses que ara ho veiem tan normal, la gent no sabia el que era un partit d'esquerres, que era un partit de dretes, tot això ho vaig fer. I llavors ja el tercer any ja vaig poder fer classes de català. Ja va ser, a partir del 80 ja es podia fer català. Jo sempre vaig donar socials, sempre vaig donar llengua castellana. Llavors, quan es va incloure el català, vaig fer català de sisè i de setè, i quan va marxar la Madre Medina vaig fer el català de vuitè. O sigui que jo vaig acabar els últims anys, feia les tres llengües. De l'època de les fitxes, sí. Llavors, quan vaig fer les fitxes, nosaltres sempre buscàvem editorials que poguessis complementar coses. I llavors sempre buscàvem fer també fitxes complementàries, que es poguessin fer. I editorials que, sobretot dades socials, per exemple, jo havíem agafat molt a Vicenç Vives, que era una biblioteca, era una editorial, penso, per dir-ho d'una manera, neutral, que podia explicar el que va passar l'11 de setembre a Xile, d'una idea diferent del que, per exemple, tenies amb els altres llibres d'història en aquell moment. Els alumnes, a vegades els recursos no eren els que poguessin ser molts, però llavors nosaltres teníem una bona biblioteca. Si havien de sortir, havien d'anar a la biblioteca a consultar el Larousse o consultar encara l'enciclopèdia catalana, també es permetia. Jo penso que el llibre de l'Amades per la Madre Medina es va convertir en la Bíblia de la cultura catalana, perquè la gent aprengués rondalles i sapigués les coses, i llavors nosaltres formàvem part del que es deia escola en català. Llavors la gent en aquell moment venia a l'escola, et venia a preguntar què és el que passava, o tu convocaves a la gent. Mira, ha passat això, ha passat allò. Recordo un nen d'Estell que va tindre l'apèndix, i el doctor Pla va assumir la responsabilitat de portar el cap a Tremp, vam marxar amb una monja cap a Tremp a l'hospital, i un taxi per anar cap a Tremp a portar el nen amb una religiosa que el baixarà, i un altre taxi perquè aneu a Estella a buscar els pares. Clar, llavors els pobles, hi havia un telèfon al poble, i localitzar aquella família. Llavors o es feia per telèfon o es convocava una vegada el timestre, et venien a veure els pares, et baixaven, un dia que fos mercat la gent et venia, deia, que puc parlar, senyoreta? Sí, sempre, i si no podies també buscaves l'hora per poder. Doncs ens va permetre moltes coses. Nosaltres vam tindre aquí de professors el Pep Coll, vam tindre el Cisco Ferràs molt temps, a mossèn Peretó, per exemple. Es va crear una revista que es deia Escudella, que hi ha temes que a vegades vam arribar a tocar, i es va permetre això. Alguna vegada jo estava a l'AMPA, hi havia algun pare que potser protestava, però bueno, la revista continuava sortint igual. A mi em costa molt, i penso que em costa perdonar amb algunes persones. Em costa i em costarà sempre de perdonar-ho. A mi em van avisar, jo estava ja de baixa, pendent d'operar-me del cor, i sé que em van explicar que s'havien tingut de vendre l'escola perquè no hi havia prou alumnes, i em van dir, ja pots marxar cap a casa. I jo vaig dir, no, cap a casa, per què? I ara aneu a dir a les meves amigues, que les meves companyes, que els deixeu al carrer. De l'últim festival, que jo tot i estant de baixa hi vaig anar, perquè em va semblar que no sabíem res, no sabíem res del que passaria, i nosaltres aquell any ens tocava fer inspecció externa. I la Rosa Ros, que era la cap d'estudis, el dilluns li truca l'inspector i li diu, Rosa, com és que no m'has enviat l'últim informe? Diu, per què? Te l'he d'enviar. Home, ja ho saps per què? Perquè si ja no tenim escola, com que no teniu escola? O sigui, va ser una cosa que es va fer de gran secret a Barcelona, aquí no ens en vam enterar. Sí que allò que diuen, que quan se tanca una porta s'obre una finestra.
i més o menys per tothom encara la gent es van arreglant. Sí, alguna vegada sí que hi he tornat, alguna vegada he tingut d'anar a portar alguna cosa o he tingut d'anar a recollir unes notes, però m'ha costat. També em va costar perquè, clar, eren molts anys. És que jo, des dels 5 anys fins als 50, tota la meva vida havia sigut Sagrada Família i a casa meva hi havia molta relació. La relació que teníem amb les monges nosaltres era molt forta. Per això hem acabat quan van tancar i van tancar d'aquesta manera, perquè només que haguessin dit uns dies abans que hi havia les llistes d'interinatge obertes, home, dieu-ho, perquè la gent es pugui apuntar a la llista, cosa que no van fer. Jo penso que la gent ha de saber, ha d'estar format, perquè visquem en un món on la cosa és despiadada. O sigui, tu has de ser sempre el primer. Sempre el primer no ho pots ser, però l'important és que siguis feliç. Jo també això ho dic, que quan et pregunten per un alumne, jo sempre dic, i era bon estudiant? I dic, això és un problema, és meu i no t'ho contestaré mai. L'important és que sigui bona persona. Fer persones, penso que continua sent i cada vegada més important, que hem de fer moltes coses. Per exemple, l'escola inclusiva, em sembla molt bé a mi, però doneu-los medis que puguin estar allà, que un nen amb dificultats hi pugui estar. L'Anna Gigot ja feia una escola inclusiva. Ja havíem tingut aquí la gent amb dificultats, i els teníem, tot el temps que podíem, els teníem i no hi havia cap problema. Jo penso que educar avui ha de ser aquesta cosa d'instruir i educar, penso que és important, que la gent surti de l'escola i que sàpiga llegir i escriure correctament. I això que podem aprovar perquè no tinguem un cert nivell, no. Hem d'aconseguir un nivell i si no es aconsegueix amb uns camins normals, s'ha de veure com s'educa aquestes persones. Però hem de donar un nivell. No es pot aprovar per qualsevol manera, no es pot baixar de nivell. Penso que hem de preparar la gent, perquè la vida ja els serà prou dura.